Bé, cada any intentem buscar algun tema d'actualitat i evidentment tot el tema sostenibilitat en tots els àmbits, no? I amb la cuina també és un tema de candent actualitat, no? Per tant, ens va semblar que era un tema molt interès, és un tema on els cuiners estan treballant també de formes molt interessants i per tant doncs, aquest és l'eix temàtic que en certa manera doncs, impregnarà una mica tot el fòrum, no? Totes les activitats que fem. Llavors busquem diferents cuiners que s'han caracteritzat per tocar molt bé tot aquest tema, que estan derivant cap a aquesta idea central, però també fins i tot no només des del punt de vista de cuina, des del punt de vista dels vins també, hi haurà sessions de vins on també això estarà molt present, i també, per què no, doncs, tota la part del fòrum empresa, que és la visió ja més de gestió dels restaurants, no? Com gestionar també un restaurant des del punt de vista que sigui el més sostenible possible. I en aquest sentit, per exemple, la Carme Ruscalleda serà una de les ponents del fòrum empresa. Per tant, tot en el fòrum anirà girant una mica al voltant d'aquest àmbit. A veure, en el fons, nosaltres no deixa de ser el fòrum, no deixa de ser un espectacle, no? Llavors, com a tal, has de buscar que hi hagi un equilibri entre una part més mediàtica, i per tant aquí és on actuen aquestes grans marques, aquestes grans figures que saps que són els que atrauran els mitjans de comunicació, són els que se sentirà parlar de que ha vingut, doncs, no sé, el Roca, la Ruscalleda o la Brasileña, tot això és una mica el que fan de cap de cartell. Però si en algú ens hem identificat sempre molt, ens hem caracteritzat molt en el fòrum, és per intentar trobar doncs, aquestes segones marques, però que sabem que tenen un recorregut i algun dia seran primeres espases. No? Per tant, intentem buscar un equilibri entre les grans figures i les figures emergents, els joves talents o algú que tingui molt a dir amb el tema central del que estem buscant. Sí, exacte. Nosaltres el que fem és això, és tenim una gran sala, que en aquest cas és l'Auditori Palau de Congressos, on intentem posar aquelles sessions que sabem que són més possibles d'omplir un escenari tan imponent com és aquest, que no s'omple de qualsevol. De fet, quan vam venir a Girona ens imposava molt la llista de propòsits i que serem capaços d'omplir aquest espai, i després ho hem fet reiteradament. No? Però esclar, lògicament aquí has de posar personatges que siguin doncs, molt mediàtics o que tinguin molta capacitat d'atracció. No? Llavors, això no ens acabava d'omplir, o sigui, això és el que es fan realment en la majoria de congressos gastronòmics, que és bueno, no deixa de ser gairebé un passer de models, no? De dir, tu, aquí van passant els millors a parlar, a explicar el seu. Treballem molt amb això, sí que també ens diferenciem molt, tot i que siguin coneguts, treballem molt amb ells colze a colze perquè preparin la seva ponència. Però després també ens agrada aquest aspecte més proper, no? Per tant, el que tu deies, els tallers, són tallers per 50, 60, 70 persones, depèn del taller, on el cuiner no només està cuinant al costat teu i et té allà a tocar i tu li pots fer les preguntes sense que t'imposi en un auditori, sinó a més tu tastaràs el que està fent el cuiner, i aquesta és la gran diferència del fòrum respecte a altres congressos. De fet, la part firal és la que realment sosté a tota la part congressual. Nosaltres vàrem començar l'any 99 a Vic dissenyant un congrés que amb el temps hem anat evolucionant cap a una fira que té congrés, però realment el congressista avui dia el que paga per mantenir el congrés no és suficient, perquè el que hem fet és popularitzar al màxim els preus perquè tothom hi tingui accés. De fet, hi ha moltes activitats que són gratuïtes, totes les de l'auditori són gratuïtes, i un taller d'aquests que comentava abans amb degustació estem parlant de 20 a 25 euros, per tant, està a l'abast de tothom. És més un sistema de filtratge d'entrada cada generació d'ingressos per un muntatge que és realment costós, no? Però estem molt contents perquè això vol dir que els expositors fan negoci, que el fòrum és un lloc de trobada on es troben cuiners, productors, fabricants, una mica el punt rodó aquest de meeting point del fòrum és cada vegada més reconegut, i ens acompanyen empreses que venen des dels primers fòrums fins a altres que s'han incorporat ara. De fet, aquest any crec que hi ha al voltant de 70-80 empreses noves, o sigui que hi ha una renovació mantenint sempre un nucli dur d'expositors que són absolutament pro fòrum. El públic ha anat evolucionant també amb el fòrum, no? El fòrum és un ens viu que cada any va evolucionant, no? No hi ha un gran canvi, però sempre hi ha petits canvis. Quan vam començar, com us deia abans, era un congrés tancat a professionals. Van venir, la primera edició crec que van ser uns 400 congressistes que pagaven només per venir al congrés. La fira era absolutament residual, era un acompanyament del congrés.
amb l'evolució i amb el creixement, i sobretot amb el salt que vam fer quan vam venir a Girona i ja després més endavant a Barcelona, la fira ha anat agafant cada vegada més cos, i això significa que, a part del visitant professional que venia, que era sobretot cuiner, empresari del món de la cuina i de la gastronomia, s'ha anat ampliant el banús. I ara, a part d'això, doncs, també tractem molt el tema dels oficis, flaquers, carnissers, gent del món del vi, evidentment, de la cocteleria, que també toquem ara, per tant es va diversificant, sobretot professional que ve atret per les ponències, però per una gran fira en la qual trobarà bàsicament a tots els seus proveïdors o proveïdors molt interessants per ell. Per tant, la fira també s'ha convertit en un fort atractiu, a més de les diferents ponències i activitats. Però tampoc descartaria un públic molt interessant per tots ells, que és el públic final, que és el cuinetes, el gourmet, aquell que li agrada tastar els nous vins, anar a restaurants i tal. No deixa de ser el públic que al final és el promotor de tots aquests restaurants que venen.